Avui he portat un conte que es diu Animalari, però després de contar el conte podem jugar amb els animals que ixen llàstim dins. És un conte molt especial perquè no es conte. No sabeu què és? Pues que cada animal que ix i que surt del conte té un rodolí. I primer teniu que endevinar quin és l'animal que surt. Mireu, així hi havia una vegada un bosc, però era un bosc molt especial perquè apareixien animals de tota classe. A veure si endevineu quin animal va a sortir ara. Vos ho dic. Viu tots els dies dins del riu. Sabeu quin animal és? Viu? No, viu tots els dies dins del riu. A veure, quin animal és? No. Però viu en un riu molt especial, que es diu el riu Nil. El tiburón. Un tauró viu en un riu? No. Qui viu dins del riu? Cocodrilo. El cocodril. Mireu, així està el senyor cocodril, que viu tots els dies a on? Dins del riu. I aquell dia, no sabeu què li passava? Que estava molt, molt avorrit. I estava tan avorrit perquè ningú volia jugar amb ell. No volien jugar ni els peixos, ni els micos, ni les cebres. Per què creieu que no volien jugar amb ell? Què feia el cocodril quan ve els animals? Obria una boca gran i en vez de jugar se'ls volia menjar. Així que estava tan avorrit que va aparèixer per allí un altre animal que va d'arbre en arbre. Qui pot ser? El mico. I el mico va sortir i va dir: «Hola, cocodril! Què fas per ací?» I el cocodril li va dir: «Vull jugar amb tu». Pues... a què juguem? I el cocodril què creieu que va fer? Va obrir la boca i què? I se'l va voler menjar. Però per allí va aparèixer un altre animal que té 7 vides. Qui pot ser? El gat. Va aparèixer un gat molt especial que deia: «Hola a tots! Com esteu? No sabeu què faig jo tots els dies? Buscar sardines pel terrat i no trobar ni una ni mitja ni cap. I allí estava el gat fent violant. A veure com violava. Com feia? Miau, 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 que tinc molta fam. I en aquest moment va aparèixer per allí un pelicà. I el gat es volia menjar el que portava el pelicà. Què portava el pelicà en el seu bec? Un peix. I el gat darrere del pelicà, els dos junts, se'n van anar. I esperant, allí per enmig del bosc, va aparèixer un animal que és enorme, gran, té 2 dents, com si fos castells. Obri la boca, grandota, grandota. El cocodrilo. El cocodril se'n va anar per el riu. Qui pot ser? És molt gros. I li diuen també el cavall del riu. La ballena. I és el cavall del riu. No sé què és. Qui? El tiburón. El tauró? El tauró és del riu? És un animal
que diu que excavar... Papà. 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 És gros l'endoll amb la bocacita i fa... És un hipopòtam. El hipopòtam també estava avorrit i va voler jugar amb un altre animal que era també molt grandot i que tenia una tropa gegant. Qui pot ser? L'elefant. I per allí va sortir l'elefant i els dos xucs van jugar. L'elefant, i quin és? I el hipopòtam. I els dos se'n van anar després a descansar. I per allí passava un altre animal al que li agrada molt la mel. Qui pot ser? L'os. Un os gran i pelut. I no sabeu de quin conte era aquest os? Era del conte de Rinxos d'Or. Sabeu qui era Rinxos d'Or? No, no em digueu que no ho sabeu. Ah, sí, sí. ¿Quién va a ser? Que se va a su casa de los osos y se toma la sopa del pequeñín, se va a la cama de los hijos y ya está. Pues l'os estava molt enfadat perquè Rinxos no s'havia menjat la seva sopa. I estava per allí plorant i plorant i plorant i va vindre un altre animal que li va preguntar ¿qué pasa? Era un animal que és el rei de la selva. El león. El lleó. Va aparèixer el lleó gran i gros que li va dir ¿qué pasa, senyor os? I ell va dir que Rinxos d'Or s'ha menjat la meva sopa, m'ha trencat la meva cadira i s'ha aixecat en el meu llit. I ara no la puc tirar d'allí, perquè en aquest conte no sabeu què li passava. Que Rinxos d'Or no se volia anar de la casa dels tres ossos, perquè estava tan a gust que el lleó li va dir pues ara te'n vens amb mi. I el lleó i l'os què van fer? Van pegar un bram, a veure com fa. I Rinxos d'Or se'n va anar correguents. I en aquest moment va arribar un animal que ens ha fet tots els dies quan anem a l'escola. Que tenim que creuar per damunt d'ell. Un pas de què? Quin animal té ratlles blanques i negres? La zebra. La zebra estava cansada que sempre digueren posa't ahí que volem passar per damunt de tu. No sabeu per què ho feia? Perquè els animals quan anaven per la sabana i volien creuar el riu li dien a les zebres xiteu-se, xiteu-se, que volem passar per ahí. En aquest moment va arribar un altre gat que li va dir a la zebra què passa, zebra, que estàs tan enfadada? I la zebra li va dir que tots volen passar per damunt de mi. I què van fer tots dos? Pues el gat li va dir te'n ves al meu terrat i veuràs quan ja no ha passat res més d'això. I els dos se'n van anar xucs a jugar. I en aquest moment va vindre un altre animal que també és paregut al lleó, però no és com el lleó, que té unes taquetes. Com es diu? El lleopard. I allí teníem un lleopard mirant i mirant qui passava per el seu costat. Perquè ell s'amagava i s'amagava i no sabeu què volia menjar-se. Un peixet. Però quan el peixet el va veure li va dir lleopard, vols que juguem els dos xucs? I el lleopard, a veure-lo tan amable, no se'n va menjar dos xucs, se'n van anar a jugar. I no sabeu què? Mireu, ara digueu quin animal voleu que us quedassi.
Des que he llegit abans, a veure, quin voleu? Un cervo. Un cérvol. Un ciervo. Sí? Mireu, què té? Banyes. Banyes. I té banyes com si foren què? Arbres. I quantes ne té? 2. I quantes potes té? 4. Segur? Té 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? No? Quantes ne té? 4. Segur? 4 de qué? 4 què? 4 potes. Mireu, així i aquí. Quantes ne tinc? 2. Si seran així? Ara veureu, té una banya, té una altra banya, té un coll llarg. Què més té? El cos. I té 2 potes que tenia davant i 2 potes de darrere. I ara, mireu, ja està així el cérvol. Veieu, quan un paper també es pot traure un animal i ara costa treure. 2 que estan jugant